set fulles com de foc. Hi havia entabrancada, talment set flors suaus. Oh, faig! A tret d'hivern, els dèiem jo i l'amada, els set adeu-siaus. Devers un núvol d'or, fugia la primera, el grat dels remolins, creguda d'empaitar, remota polseguera, amb d'altres fulles dins. Cercant la pietat, un altre anava vers l'ombra d'un portaló xaruc. La vella, entre viltats, ageia cops d'escombra, l'auguri malestruc. Un altre es va apagar d'un arreplec de fulles, enyor dels dies vells, un agre fumerol, muntada les despulles abans palau d'ocells. Oh, terra, l'altre feu, oh, mare, arreu estesa, colliu alat mon cos, i en un trontoll dormit la va colgar malmesa el bou sota un terròs. Bronzia l'avinent, a un arbre de mitjaire encara daria esclat, i anaven giravols a son turment el caire d'un arç enverinat. Un altre mal morí per veure's tot el dia, i ja en el regaró, veia només l'avís del cel que la tuïa, i ella mateixa no. La fulla que era just al cim de la brancada, la meva amor sotjà, entre son cos i el meu lliscava refiada, i ja no va passar.